Comencem el videotutorial de sol·licitud de subvencions de l'àmbit d'educació del curs 2019-2020. Fitxa 1. En la primera part només cal que poseu les dades de la persona que representa el centre educatiu i les dades del centre educatiu. En la segona part veieu que tenim detallades les 4 línies de subvenció que tenim des d'educació. En aquest cas heu de marcar amb una creu les línies en les quals us presenteu. Com veieu, tenim 4 línies de subvenció. Projectes de centres educatius i AMPA, amb el qual us podeu presentar en un màxim de 4 projectes, Pla local de foment de l'esport, que podeu presentar un projecte, socialització de llibres, que podeu presentar un projecte, i el programa Escola Oberta al Barri, que com a màxim podeu presentar 2 projectes. En aquesta taula d'aquí baix heu de posar el nom de tots els projectes als quals us presenteu, el cost total del projecte, quina subvenció sol·liciteu i el percentatge de subvenció sol·licitada sobre el cost total. Us recordem que pel projectes educatius i AMPA, de centres educatius i AMPA, és un màxim d'un 50% la subvenció que us podem donar, el Pla local de foment de l'esport un 100%, socialització de llibres un 100% i l'Escola Oberta al Barri un 75%. Per últim, haureu de sumar l'import de totes les subvencions que sol·liciteu i posar-lo en aquesta casella de sota. La fitxa 2 és un certificat en el qual només heu de posar aquí les vostres dades i després l'import total dels projectes o de les activitats que heu de posar aquí ha de coincidir amb l'import total sol·licitat que heu posat en la taula de la fitxa 1. Fitxa 3. Hi ha una fitxa 3 per cada línia de subvenció. En el cas de projectes de centres educatius i AMPA, heu de presentar una fitxa com aquesta per cada projecte que presenteu. Recordeu que teniu un màxim de 4 projectes. Després heu d'omplir la fitxa, que és igual que la de l'any passat. Aquesta és la fitxa de socialització de llibres i material curricular. D'aquesta fitxa només en podeu presentar una. Pel que fa a la fitxa de l'Escola Oberta al Barri, si us presenteu a 2 projectes, heu de presentar 2 fitxes tècniques, una per cada projecte. I per últim, pel Pla de foment de l'esport, només podeu presentar una fitxa tècnica. La fitxa 4 és el pressupost previst pel projecte. Heu de presentar un pressupost per cada projecte pel qual sol·liciteu subvenció. És a dir, si jo sóc un centre que presento el pla d'esports i 3 projectes de centres educatius, hauré de presentar 4 fitxes de pressupost. En aquesta fitxa heu de detallar les despeses i els ingressos. La subvenció sol·licitada va en aquesta casella d'aquí. Heu de tenir en compte que pels projectes de centres educatius i AMPA el màxim és del 50% del cost total del projecte i per l'Escola Oberta al Barri un 75% del cost total del projecte. A més, l'import que poseu en aquesta casella ha de coincidir amb el que heu posat a la fitxa 1. Tingueu en compte també que el total de despeses ha de ser igual que el total d'ingressos i que, a més, l'import total de despeses ha de coincidir amb el cost total del projecte que heu posat en la fitxa 1. La fitxa 5 és una declaració responsable, només heu de posar les vostres dades i signar. La fitxa 6 també és una declaració responsable en la qual només heu de posar les dades i signar. I per últim, la fitxa 7 és la declaració responsable de personalitat jurídica. Aquí heu de posar les dades del representant i aquí les dades del centre i signar. Per últim, tenim la fitxa 8. Aquesta fitxa només l'heu d'omplir si heu canviat de compte corrent o de banc. I si l'ompliu, tingueu en compte que aquí també ha de signar el director o la directora del banc. I això és tot. Esperem que us sigui d'ajuda.